Notícia d'última hora. Interrompem la missió per oferir-los informació urgent per a tota la població. Tenim entre nosaltres a l'equip de Team Podcast. Endavant. Estem molt frescos i molt encantats d'aquesta grandíssima notícia. No marxeu perquè, de veritat, és brutal la notícia que tenim per dir-vos. La veritat és que estem supercontentes, no?, de rebre aquestes coses i farà molta il·lusió, igual que ens han fet a nosaltres. Totalment, o sigui, realment és una puta locura això que ens està passant, no? Gràcies, Anna. Les teves És que aportacions... l'Anna s'ha posat un carajillo, havíem de dir abans de venir avui. Que no, tia, joder. Està una mica fòrica, noia, si vols. M'he fumat molts pitis, però per molt que no fumi, a vegades passa això. Hola, també sóc el Jaume i m'agradaria parlar del podcast. És la millor imitació que he sentit mai. Vull dir, sí. Pausa i pensem una mica. Vale. David, tu de què vols fer, de Betty o d'Anna? Jo no ho sé, no sé què faré. Tu fas de David, tu fas de Jaume i jo faig de Maripau, de Betty i d'Anna, vale? Notícia d'última hora. Renoven segona temporada del podcast Tinc Podcast, que s'estrena el dia... Quin dia s'estrena, nois i noies? Un dia d'aquests. Sí. És més, ens comenten que tenen una altra notícia que donar-nos. Quina és la notícia que heu de donar? Ostres, és una notícia gorda. O sigui, crec que necessitem donar-li una mica més de hype. Perquè, o sigui, hem de dir una estona més lo gorda que és, perquè després, quan ho diguem, fins i tot es decepcioni una mica. Vale, sisplau, la persona que està portant el tema de la traducció i tal, que tradueixi el gorda per gràcia, els subtítols, és molt important, eh? Hola, sí, Maripau, sí. Sabem que la corpo és important. Entesos, Maripau. Perfecte, moltes gràcies. Per què ha abandonat el micro a mi? Seguim, doncs. Bé, sabem... Nens i nenes, Team Podcast torna a lo grande, torna... Ara una pausa. Una música entrarà aquí. Pili, no tenim els drets. No, i a més l'estic cantant jo, o sigui que... Ja, bueno, si no has trobat la cinta no passa res, però... Vaig a posar-te'n una altra. La cosa és que hem d'anar amb compte ara amb què posem dins el podcast, perquè això ja no és el que era, això és millor encara, si pot ser. O sigui, semblava impossible, doncs no, ara el podcast és millor. Per què? Perquè ara tenim una productora darrere i davant i al costat. Ens envolta una Ens envolta una productora amb els seus braços de produir i és contrària. La productora és El missatge és contradictori o...? No, es diu contrària. Vull dir, no sé què és contrària, però és contrària a que no es faci Tinc Podcast, per tant, fa Tinc Podcast. Jaume, t'estàs liant, que ara ens produeix Contrària Media amb el suport de l'ISEC. Tornem al podcast, l'estimem. Sí, fins aquí... Jo posaria només això.